Toquen, examinen i sobretot fotografien texans. En aquesta fira és en el detall on rau l'excel·lència i un parell de texans són molt més que això. Són fibres, ornaments i acabats. És Denim by Premier Vision, el saló especialitzat en texà que aterra a Barcelona des de París i disposat a establir-s'hi a llarg termini. Cultural capital with... És una ciutat cultural, amb valors inspiradors, en matèria d'art, disseny, moda o estil de vida. Encaixen perfectament amb el que cerquem. Aquesta fira explica la constant evolució i constant innovació que volem a la nostra ciutat i també, sobretot, perquè creiem molt en el futur del sector tèxtil. Hi ha expositors de més de 20 països i la indústria local també hi és representada. Y lo que haces es que lo decoras, llegando al aspecto que tú quieras, porque... Geanalogia usa una tècnica pionera i sostenible que els permet, gràcies a la tecnologia làser, impregnar els pantalons amb tot tipus d'efectes de desgastat i fins i tot reproduir uns texans de la Segona Guerra Mundial, una innovació líder al món i idea de Catalunya. Tenemos lo que es la sede en Valencia y en Barcelona pues teníamos un equipo muy potente de I+D de tecnología láser y decidimos hacer nuestro centro de producción donde estaban los mejores. Nosaltres fem un fil que té la particularitat que per dintre no està tintat, amb el qual es poden fer teixits de punt, com aquest, que un cop rentats permeten els efectes d'envellit, com seria com un pantaló texà. Així, a partir d'aquest filament que imita el teixit texà, la barcelonina Indústries Morera ha aconseguit facturar 85 milions d'euros i servir a clients com Inditex, Diesel o Ralph Lauren. Són la cara més amagada d'un àmbit en constant evolució. Toco el denim i venc en diverses botigues bastant texà. És un mou que és molt ampli i mou molta gent i marca molta tendència. El texà és un sector tèxtil molt potent, mou anualment 51.000 milions d'euros i cada segon es venen 16 parells de texans arreu del món.